mare es preparava per anar a buscar unes herbetes ben tendres per als seus cabridets. Vigileu el llop. Ai, però les cabretes eren molt juganeres i tot s'ho prenien a broma. Així que la mare havia sortit de casa, es varen posar a saltar i a brincar tan sorollosament com podien. Si ve el llop, provarà d'enganyar-vos. Però el reconeixereu? Per la seva veu fosca. I unes grans urpes negres. Ha passat gaire estona quan ha arribat el llop. Ho sabia, s'olorava que era el millor moment. Ara que les cabretes estaven jugant ben distretes... Ha arribat el llop! Ha arribat el llop! Se les voldrà menjar! Obriu la porta, estimades! Obriu la porta, estimades! Obriu la porta, estimades! La nostra mare té la veu més fina. No t'obrirem pas! En sentir les cabretes, el llop va córrer cap al galliner. Sabia per un llibre que havia llegit feia molt de temps en què la clara d'ou afinava la veu. No hi va haver prou en afinar-se la veu. La cabreta més petita li havia vist les potes
I quan les altres germanes ja estaven a punt d'obrir la porta, va cridar. Tu n'ets la nostra mare. Tu tens la pota negra. Així doncs, al llop se li va ocórrer una idea brillant. Enfarinar-se la pota perquè semblés la pota blanca de la mare. Que se'ls menjarà allò. No! No! Se les ha menjat. Allò. S'han passat les cabretes. Se les han passat. Ara, pobra mareta, sense les seves filles, què farà? Sentiu? Sentiu? Crec que ja arriba la mare. Se sent un trot. És la mare que porta herbes tendres pels cabridets. Se sent un trot. És la mare que porta herbes tendres pels cabridets. Sí.
La cabreta surt del rellotge i li diu a la seva mare: la mareta ha vingut allò i s'ha menjat a les meves germanetes. Mare i filla varen córrer cap al bosc. Allà, ben estirat, amb la boca ben oberta, hi havia el llop dormint. I a sobre, roncava tan fort que fins i tot les flors tremolaven. Però, què veig? Oh, quina alegria! De la boca ben oberta s'hi podia veure un caparró. El llop estava tan afamat que s'havien passat les 6 cabretes senceres. Aquest conte ja s'ha fos.